Així. Ja està. Ui, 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 ui. Ja! Salut! Jo ja estic preparada, Ja. Som-hi, ja podem marxar. Doncs... Adéu! Hikaru! Ho sento, però me'n vaig. Mai m'hauria imaginat que s'acabaria d'aquesta manera. Quin desastre! Normalment m'asseuria seient al costat i tu faries l'escar. El teu cotxe a través de la preciosa nit. La teva trucada anul·lant la nostra cita d'avui fa que cregui que tu m'estàs enganyant. I vaig veure que me n'adono, però estic plena de dubtes i només aconsegueixo que t'allunyis més. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Sé que l'orgull no em deixa parlar. Tan sols voldria que sabessis que et duc el cor. T'estimo molt. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Et perdo i no em puc resignar. És teu el meu amor. M'has trencat el cor. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Tant de bo ara pogués plorar més. Tan sols voldria que sabessis que et duc el cor. T'estimo molt. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. I sé que sóc la culpable de tot. Ja no puc tornar. M'has trencat el cor. Imagure Orange Road. En Kiyosuke viatja en el temps. Un Nadal triple. Així. Ja està. Ui, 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 ui. Ai, ja! Molt bon Nadal, company i amic! Jo també et desitjo un bon Nadal, company indecís. Kazuya, Jingoro, ja podeu començar. Bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal. Perfecte, serà un bon començament. El públic es trencarà de riure. Quin parell. Suposo que ja saps per què se celebra el Nadal. No et pensis que és per celebrar el naixement de Jesús, eh? El Nadal se celebra perquè ens puguem divertir. Que vinguin regals, molts i molts regals. És l'excusa perfecta per convidar la noia que t'agrada a una festa. O sigui que ja ho sabeu, a la festa d'aquesta nit s'hi ha de venir acompanyat d'una tia. Ens ho passarem de conya. Què? En parella? Sí, tranquil, les entrades per la festa ja estan repartides. No, vinga. Va, ens hauríem d'afanyar si no volem fer tard a l'institut. I saps què, Kurumi? Hi haurà un pastís boníssim amb un munt de maduixots pel damunt. Canapès d'ous de salmó, coixetes de pollastre. Que bé! No m'ho perdria per res. Avui me n'estaré de dinar. Si la Kurumi ve, jo també. Guai! Perfecte, així anirem les dues ties més maques de l'institut. I tu, Kasuga, ja li has demanat a la Hikaru que t'hi acompanyi, eh? La Hikaru... o... la Yukawa. No sé què fer. No sé pas a quina de les dues convidar.
Ah, Ayukawa. Ayukawa! Què passa? D'això. Ei, Kasuga! Vaja, Hikaru. Estic tan contenta! M'han dit que em vols convidar a la festa d'aquesta nit. Què? M'ho ha dit en Komatsu. Ah, sí? A veure, quina mena de vestit vols que em posi? Eh? Ah, Madoka, per què no vens a la festa tu també? I podries convidar algú? Em sap greu. Però és que la meva germana m'ha convidat a sopar. De debò? Boja, quina llàstima. Me n'alegro molt per tu, Hikaru. Moltes gràcies, de debò. Ayukawa. Ui! Ostres, però què fa? Festa de Nadal. No et costa gens deixar-me'l un dia, ets un egoista. Però és que havia pensat de posar-me'l avui, aquest vestit. Ai, no pateixis, que no es gastarà si me'l poso. Ai, avui! Oh! Ja n'hi ha prou! Pareu d'una vegada! Ai! Ui! Te'n recordaràs! A la Hikaru tenia intenció de convidar-la i jo, em sents? Això no t'ho perdonaré! Va, Yusaku, tranquil·litza't, tio, sisplau. L'aniversari i el Nadal són els dos grans dies que s'han de compartir amb la parella, però ho havies espatllat! Ho sento, no et volia molestar pas, jo. Ja saps que sóc famós per la paciència que tinc, però... Tot té un límit, m'has entès? Adéu. Espera! Ai, ai... Au, ja estic preparada, maco. Ja. T'estic tan agraïda que m'hagis convidat a la festa. És el millor regal de Nadal que em podies fer. Perdoneu, joves. Perdoneu, que seríeu tan amables d'indicar-me com podria arribar-me fins al casal Tavis. El casal d'avis, diu? Això mateix. A veure, ha de continuar recte per aquest carrer, tombar a la dreta al tercer carrer, i quan vegi el supermercat que hi ha a la cantonada, giri a l'esquerra, i al final del carrer un altre cop a l'esquerra. Llavors veurà una barberia. Doncs, tot i que li sembli que ha de girar a la dreta, haurà de girar cap a l'esquerra. Veurà la comissaria. Des d'allà només ha de fer uns 300 metres més, i llavors veurà un edifici enorme i ja haurà arribat. Ho ha entès? Perdona, noi, però que m'ho podries repetir? Molt bé, no pateixi, però escolti amb atenció. Ai, carai, estàs fet tot un playboy, eh? N'hi havia tantes que m'he fet un embolic i no sabia quina triar. Ai, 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 ai. Entrem? Ei! Escolta, em sap greu, però en aquesta festa només hi poden entrar parelles. Exacte, és una norma. Us presento la Tamiko, el meu periquito. Em dic Tamiko! Em dic Tamiko! Això no val. Que voleu posar pegues a l'amor entre un noi i un periquito? No, si està molt bé, però què faràs quan toqui ballar? La Tamiko és la reina de la pista. És famosa al meu barri, queda clar? Què, alguna objecció? No, home, no. Com vulguis, us deixarem entrar. Ai! Salut!
Quina festa més divertida. Hauria estat bé que la Madoka hagués pogut venir amb nosaltres, oi? Kasuga! Tens una trucada de la germana de la Yukawa! Què? Va, perquè no maca, vens amb aquesta és hora. nosaltres. Ai, va, que et convidem a una copa. No te'n vagis, bombonet. D'acord, ja li diré adeu. Això significa que la Yukawa ens ha enganyat. O sigui que té intenció d'anar a una festa? I té pensat passar-s'ho molt bé aquesta vigília de Nadal? Què li regalarà al seu xicot? I què, li agrada el Nadal? Bé, pel que sembla que hem d'entrevistar una devota del budisme. A Yukawa! Kasuga, vine a ballar! A Yukawa! Molt bon Nadal, company i amic. Jo també et desitjo un bon Nadal, company indecís. Què ha passat aquí? Kazuya, Shingoro, vinga, ja podeu començar. Bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal, bon Nadal. Perfecte, serà un bon començament. El públic es trencarà de riure, sí. Potser, Komatsu, em pots dir quin dia és avui? Que quin dia és? Desperta't, tio, que avui acabarem celebrant la nit de Nadal, home. Sí, és clar. Quan he caigut per l'escala he fet un salt en el temps. Molt bé, començaré de nou. Aquest cop les faré bé, les coses, i convidaré la Yukawa a la festa de Nadal. Ayukawa, escolta, Ayukawa, Què mana? vine. Escolta, Què? Eh? Què et passa? bé, és sobre la festa de Nadal d'aquesta nit. Vols que hi anem junts? Què? És curiós. He somiat que la nit de Nadal la passava tota sola i trista. Que estrany. Sisplau, t'ho suplico, vine amb mi. D'acord. Ja n'hi ha prou! Voleu parar d'una vegada? Massa tard. De veritat que no hi aniràs amb la Hikaru a la festa? Ja t'ho he dit, he convidat una altra persona. Això és fantàstic! Yusaku, com estàs? Que has pres mal? Moltes gràcies. Ja veig que en realitat ets una bona persona. T'havia malinterpretat, ho sento. Ai! Ai! Això demostra que no es pot esquivar el destí. Ja podem marxar. No tenia cap dubte que havia fet ben fet convidant la Yukawa. Saps què?
Me n'alegro que el somni que he tingut no s'hagi fet realitat. Perdoneu, joves. Perdoneu, que seríeu tan amables d'indicar-me com podria arribar-me fins al casal d'avis. Però, senyora, si li acabo d'explicar fa només una estona. Què? Vull dir que li explicaré una vegada, però se n'haurà de recordar. Miri, ha de continuar recte per aquest carrer i... Escolta, em sap greu, però en aquesta festa només hi poden entrar parelles. Exacte, és una norma. Us presento la Ruriko, el meu peix de colors. Això no val. Que voleu posar pegues a l'amor entre un noi i un peix de colors? No, si està molt bé, però què faràs quan toqui ballar? Perquè ho sapigueu, la Ruriko és campiona de natació sincronitzada. Què? En Komatsu m'ha explicat que aquesta nit feien una festa. He vingut a casa teva, però ja havíeu marxat tots i per això he vingut. Madoka! Jo havia somiat que en Kasuga i jo passàvem una nit de Nadal divertida. Vaja, ho sento, jo... Que us ho passeu bé. Adéu! Hikaru! Kasuga, val més que me'n vagi. Què? Mai m'hauria imaginat que s'acabaria d'aquesta manera. Sóc un poca vergonya. Haig de fer alguna cosa. Els poders... Haig de tornar una altra vegada al matí. Haig de tornar al matí! Molt bon Nadal, company i amic. Jo també et desitjo un bon Nadal, company indecís. Ai. Ho he aconseguit! Ho he fet! Que bé, hi he tornat! Escolta, tio, suposo que no ets tan impresentable de tenir la intenció de fer el que em sembla a mi, oi? Ja t'he dit que no... Ai! Avui hauràs de prendre una decisió si no vols rebre. No em peguis! Ai, ai, ai! Ushiko. Umao! Per què t'havies de dir Ushiko? Per què? I tu per què t'havies de dir Umao? Ai, ah! Com anem, senyora? Busca el casal d'avis, oi que sí? Doncs sí. Ja ho sabia, ja li explico. Com dius? Llavors veurà un edifici enorme i allà trobarà el casal d'avis. Ets un xicot molt amable, moltes gràcies. I recordi-se'n bé, d'acord? Que jo ja no tornaré més. De veritat que ja no tornaràs a venir? Quina llàstima. I quan haguem de ballar no hi haurà cap problema. La Noriko és campiona de breakdance. És famosa per girar damunt de la closca. Com vulguis, us deixarem entrar. Ai! Ei, Kasuga, aquí només hi poden entrar parelles, oi? Tant se val venir sol, en parella o en trio. No té cap mena d'importància. Té tota la raó. Oi, Madoka?
Encara que la gent pensi que estic sortint amb dues noies a la vegada, la veritat és que no vull que cap de les dues estigui trista. Salut! Kasuga! Ho sabies? Que en Yosako, fins a 5è de primària! Creia que el Pare Noel existia? Què passa, Ai! Ai! Ostres, és el Pare Noel! Kiyosuke! Què? Avi! Hola, Kiyosuke! Hem vingut a portar els regals de Nadal! Oh! Mireu! Que maco! És preciós. Sí, mireu! Mireu! I ara, el toc final. Quin Nadal més bonic. Avi! Bon Nadal, Kiyosuke! Què, t'ha agradat? Avi! T'has passat una mica, no? Ai, jo... No! No! Ah! Ah! Ja. Molt bon Nadal, company i amic! Jo també et desitjo un bon Nadal, company indecís. Bon Nadal! Jo tan sols banyo entre records molt dolços. Són records molt dolços. Veig l'estació dels temps